El col·lectiu Avis i Àvies per la Llibertat de Vic, que demana la llibertat dels presos polítics i es concentra setmanalment al centre de la ciutat els dimarts, ja camina des d'aquesta setmana. Una setantena llarga de persones que componen el grup d'Avis de Vic, que s'ha creat amb el suport de l'ANC de la capital d'Osona, ha iniciat les seves trobades davant de Casa Comella amb la lectura d'un text que parlava sobre la situació política i jurídica que es viu a Catalunya, portant tots els seus participants a algun element de color groc i passejant-se per l'espai de la plaça amb pancartes clamant per la llibertat dels empresonats. Jordi Sans, un dels components d'aquest nou grup, parlava davant d'una de les càmeres de Canal Taronja, Osona i Moianès, del naixement del col·lectiu Avis i Àvies per la Llibertat de Vic i dels seus objectius. No podia ser el que estava passant amb els presos i amb la justícia i que havíem de fer alguna cosa. I l'Assemblea va organitzar una trobada, només com a subjecte per reunir la gent, a Camp Pau Rada aquest dijous passat. Es va sorprendre molt l'afluència, hi havia 40 persones. Vull dir, a partir d'allà es va muntar això. Vam decidir que cada dimarts, sí, aproximadament a les 11, farem una volta per plaça, on se'ns noti qui som, perquè se'ns pugui conèixer i després, si fa falta, farem altres iniciatives i altres mobilitzacions, però això ja en parlarem nosaltres. Fins al moment som molt recent nascuts. Parlarem amb la gent i parlarem entre nosaltres també per fer iniciatives que poden ser a la plaça o més endavant a qualsevol altre lloc d'Osona o del país. L'exemple del col·lectiu d'Avis i Àvies de Vic ja el segueixen des d'altres ciutats. El de Vic, però, segurament és un dels inicialment més nombrosos. Dolors Bruguera és una de les ideòlogues de la constitució del grup a la capital d'Osona. De moment va semblar que serien pocs, vam ser molts, i ara avui s'ha desbordat això, Està amb una gentada molt guapo. M'he limitat a agafar números de telèfon o de gent que es volia apuntar i he fet una llista llarguíssima, la gent té molt d'interès, està molt animada i penso que podem fer molta feina. La idea és que el nou col·lectiu Avis i Àvies per la Llibertat vagi sumant setmana a setmana més participació, difonent inicialment el seu missatge a través de les seves accions a la plaça de Vic cada dimarts, aprofitant el mercat i més endavant potser fins i tot movent altres accions per altres municipis de la comarca d'Osona.